Aneu connectant, jo vaig començant, perquè avui és una miqueta més llarga, tot i que no és més difícil. Avui farem mongetes, tendes a l'estil barbacoa fermentades. Jo estic convençuda de que, crec que no heu provat mai unes mongetes d'aquesta manera i us sorprendrà molt si les feu, perquè no tenen res a veure amb les mongetes ni bullides, ni al vapor, ni res que se li pugui semblar. És totalment diferent i la veritat és que és una passada. Us animo a que la proveu. Bé, les mans super ben netes i les mongetes també les he passat per aigua. Tot i que són ecològiques, la verdura i la fruita sempre s'ha de rentar perquè hi ha insectes, hi ha ocells, poden haver-hi restes de caquetes i aquestes coses i s'han de netejar bé les verdures. Llavors, què farem amb aquestes mongetes? El primer de tot, tallar-li les dues puntes i jo les tallaré per la meitat, cada una. Val? Aniré fent això amb totes. Tallem les dues puntes i la tallem per la meitat. Val? Perfecte. Si el vostre pot és més petit i amb la meitat encara us sobresurt, doncs talleu-la en 3 parts. Més o menys, que el meu pot serà aquest i aquí m'han de cabre bé sense cap problema. Llavors les anem tallant i les anem posant aquí. Ja veureu que és una recepta super fàcil. I ara, clar, vaig anar al Jalec, que és on compro jo la verdura, i vaig veure que tenien mongetes i vaig pensar, doncs mira, farem amb mongetes. I així ja les tinc per uns quants mesos. I així acompanyarem els plats i aquestes coses. Bé, les vaig tallant, ja queden poquetes. Aquí n'hi ha 225 grams de mongetes, aproximadament. Tampoc no és una cosa que hagi de ser exacta. De sobre la marxa, si en teniu menys, feu menys, i si no, doncs feu aquesta quantitat o més, depenent si us ha agradat. Jo faig servir les del cuc perquè m'agraden més que les perones. Però podeu fer servir les altres també si no en teniu d'aquestes. No sé si s'ha connectat alguna més. Molt bé, ja només em queda una. Molt bé, ja les tinc totes tallades. Això ho deixarem aquí. Ara agafarem d'una ceba petitona, n'agafarem una cinquena, més o menys un quart. Però no volem moltes cebes, només per donar-li un gustet més a lo que és la fermentació, però no ha de ser una cosa predominant. Una mica. Agafaré un quart de ceba i la tallarem menudeta. I l'afegim aquí on tenim les mongetes. Molt bé. I ara agafarem 2 dents d'all i també els picarem petitons i els afegirem també a les verdures. El bo que té aquesta recepta és que un cop preparada ja us heu d'oblidar, només quedarà. Ja veureu el que s'ha de fer cada dia, però no us ocuparà més de 10 segons. I en uns dies tindreu una recepta boníssima. Que es menja així, tal qual crua, fermentada. Vull dir, no s'ha després de coure ni de res. Això és la gràcia que té, que els microbis cuinen per nosaltres. Llavors, doncs ens estolviem feina.
ens estudiem energia. O sigui que tots són avantatges. I a més, el gust que ens donarà la fermentació no ho aconseguirem amb cap altre mètode de cuinat. O sigui que tenim una cosa super original i que si teniu gent a casa a una celebració, això us sorprendrà moltíssim perquè no s'ho imaginaran pas que estan menjant. Vale. Molt bé, tallo això. Aquí tenim llavors les mongetes, hola Eva, les mongetes, la ceba picadeta, el quart de ceba picadeta i 2 grans d'all. Llavors ara li afegirem la sal, que a veure, aquí ho tinc aquí apuntat perquè de memòria ho tinc apuntat, vale. És una culleradeta de sal, val? Una culleradeta de sal i... Vale. Ara això ho anem fent massatges, com si fos el xucrut, però molt més baix, vull dir, no ens deixarà massatjar-ho tant com a la col, que queda més tubeta de seguida. Això, al cap de 20 minuts, veureu que sí que es va estovant la mongeta. Ara a mi no em donarà temps perquè no estarem tanta estona. Si voleu estar més estona massatjant la verdura, perfecte. Si no, tampoc no és indispensable, però bueno, sempre va bé anar-li donant unes voltes perquè la sal vagi extraient l'aigua una miqueta i les vagi estovant. Això és una feina perquè t'hi poses una miqueta així a la tarda o així al matí quan tens una estoneta i... Ui, m'ha saltat una miqueta. Val. A veure que us llegeixo si algú... Jo us poso els ingredients el dia abans per si voleu fer amb mi ara en aquesta estoneta. No sé si algú s'anima. Hi ha algú que s'estigui animant? O no, o ho feu en un altre moment perquè potser esteu a la feina o esteu mirant des d'un lloc que no podeu cuinar. Però bueno, així veieu una miqueta. Si teniu preguntes em veu preguntant ara i així us les vaig contestant. Ja està una miqueta humida, ja va deixant anar el que és la seva aigua. Bueno, deixarem mentre preparem l'altre, anirà reposant una miqueta. Vale, em sento les mans, per agafar un lloc. Vale. Llavors, jo aquí tinc una sèrie d'espècies que farem la barreja. A veure, tenim una cullerada de pebre vermell dolç. Després, mitja cullerada de pebre vermell fumat, i jo li poso picant. Si no el voleu picant, li poseu el fumat sense picant i ja està. Llavors, aquí hi ha un quart de cullerada, mitja culleradeta d'all en pols. Després tinc mitja culleradeta de sucre morè. Això són les espècies que faran la barbacoa. Val. Mitja culleradeta de gingebre en pols. Mitja culleradeta de comí en pols. I mitja culleradeta de pebre negre mòlt, també l'he molt ara perquè així guarda més els aromes. Val, això és la barreja que jo faig a l'estil barbacoa. Si vosaltres teniu una barreja ja feta, perquè es venen, barreges, barreja de barbacoa, doncs posar-hi 2 cullerades i mitja d'aquella barreja és el mateix. Passa que a mi m'agrada fer-ho amb les espècies que tinc a casa, a vegades li poso unes i a vegades li poso unes altres. Si hi ha algunes espècies que no us agraden, les
les canvieu per unes altres i ja està. El que li donarà el gust de barbacoa és el pebre vermell fumat i el pebre vermell. Això és el que li donarà més gustet. Tot el que més doncs, aneu jugant amb el que tingueu o amb el que vulgueu o feu aquesta mateixa recepta. Val. Llavors, ara aquesta barreja, la fiquem també aquí amb les mongetes i tornem a donar-hi unes voltes perquè s'impregni bé d'aquestes espècies. En aquest fermentat hi haurà molt poc líquid. Llavors li haurem d'afegir una miqueta de salmorra perquè així pugui haver-hi una bona fermentació. Després, amb el llarg dels dies, les verdures segueixen deixant anar la seva aigua i es anirà fent més líquid conforme vagin passant els dies. Però ara així d'inici veureu que és bastant sec, però bueno, és normal. Ja l'oloreta ja és boníssima, o sigui que amb paciència aneu fent massatge. Vale. Ara no m'aixugo les mans perquè seguiré embrutant. Ara es tracta d'anar posant les mongetes en aquest pot. Jo poso amb aquest, pot ser més petit, és igual, no ha de cobrir tot el pot. No és una cosa que hagi de quedar hermètica perquè ara precisament haureu de fer cada dia una sèrie de coses que és el que farà que evitarem que surtin fongs i se'ns malmeti el ferment. Llavors ho anem posant tot aquí. I afegim tota la barreja d'espècies que hem anat fent, que s'han quedat aquí mig humides. I ho posem aquí dins. Vale. Ara ja sí, que em rento les mans. Mare meva. Una mica vermelles. Vale, ja està. Molt bé. Doncs ara aquí tinc un quart de tassa d'aigua, són 60 mil·lilitres. I li afegiré un quart de culleradeta de sal per fer la salmorra. Barrejo bé, ho dissolc. Fins que quedi ben dissolta. I aquest serà tot el líquid que tindrem ara de bon començament amb aquest ferment. No ha de cobrir, no hem de posar-hi cap pes, perquè no han de quedar submergides. Ara, i cap a dins. Val? Perfecte. Doncs ara ja ho tenim tot aquí dins del pot. En teoria ja no necessitem res més. Ara, com amb tots els ferments, com que la tapa és metàl·lica, li posaré una mica de paper d'aquest de forn, a mida. Posem aquí. I tapem bé. Val. Ara, cada dia, com en el cas dels nabius, hem de sacsejar bé aquestes mongetes durant un minutet així. Veus? Ja es va barrejant tot el que hi ha dins. I això ho farem 3 cops al dia almenys. Si no podeu 3 cops al dia perquè no esteu a casa només que al matí o al vespre, doncs ho feu 2 cops al dia. Però això sí, l'heu de fer perquè com que no estan submergides les verdures amb la salmorra, el mateix aire del pot pot fer que surtin fongs si no ho remenem cada dia. És l'única feina que tenim que ara fer durant entre 7 i 10 dies. Ja la setmana que ve, quan tornem a connectar-nos, veurem com estan aquestes mongetes. Ja veureu que cada dia aniran deixant més líquid.
Ara ho etiquetarem, ficarem aquí la data que ho hem fet per no oblidar-nos, i aquesta serà la feina que tindrem que fer amb les mongetes d'aquí a una setmana mínim. I llavors ara volia explicar-vos a veure com està. Recordeu que vam fer la setmana passada, vam fer els navius. Mireu com estan, fan bombolletes. Si poguéssiu olorar-ho, és una passada. Jo aquí tinc una cullera perquè veieu que han fet el seu... Té una espècie de... com d'almíbar, i la fruita ha quedat encara una mica sencereta. Bé, jo ja els posaré a la nevera perquè per mi ja estan bons després d'una setmana, i això doncs, ja us dic, a sobre un iogurt, a sobre del porridge si el feu al dematí, o sobre un pastís de formatge. Està boníssim això. De veritat us dic que si no ho heu fet us ho recomano moltíssim. I és una manera de menjar un fermentat dolç que fins ara estem fets salats. I ja està. De moment és tota la feina que tenim que fer amb aquest ja el guardo a la nevera, ja el dono per finalitzat, i aquest a partir d'ara cada no sé, matí, nit o matí, jo ho faré 3 vegades al dia, de remenar-ho així, sacsejar-ho, i a veure en una setmana com està això. I el massatge és imprescindible, home, sí, no és recomanable. Jo m'estaria més estoneta fins que vegi que les mongetes estan una miqueta més tovetes, més que es dobleguen fàcilment, però bé, si no tens temps de fer-ho, més val fer-ho així i ja es aniran estovant amb el seu líquid, però bueno, sempre les ajudes una miqueta. Val? I no sé, jo us vaig dient, a veure, són ferments que una vegada fets aguanten molts mesos a la nevera sense problemes. Llavors, ara aprofitant que vindran festes, doncs és una bona manera de regalar un lot de Nadal diferent a la família. Si us animeu a fer les receptes que us vaig proposant, podeu fer un lot molt xulo i regalar-ho per festes, i una coseta que segur que agrada. Bueno, a mi m'agrada molt que em regalin coses fetes per algú, perquè sé que aquella persona ha dedicat el seu temps, i mentre ho estava fent, doncs, si m'ho està regalant a mi particularment, doncs ha estat pensant en mi i ho ha estat fent amb carinyo. I llavors doncs crec que és una manera molt xula de regalar, doncs no el típic regal de coses de Nadal comprades, sinó que són coses que feu a casa i que segurament que els agrada molt més. A part que regaleu salut, perquè això és boníssim per la nostra panxa, el nostre intestí, i res, que us animo que aneu fent, i així ho aneu fent i ho podeu posar a la nevera, i a l'hora de regalar-ho poseu petits potets i fa un lot xulo. Vale, molt bé. Doncs si t'inicies ja veuràs que quan comencis, com que t'agradarà tant, no pararàs, jo així em vaig iniciar amb els formatges, fent formatges a casa, i des de llavors fa 10 anys i no he parat més de fermentar. Ho fermento tot el que puc, tot el que es menja ho fermento. Així que, bueno, no menjo tot fermentat, però sí que m'agrada investigar i provar cosetes. Així que espero que us animeu. Si ho feu, dieu-m'ho, a veure què us està semblant, i la setmana que ve parlem de veure com està això, i ja us proposo alguna altra recepta nova. Vale? Doncs res més, que tingueu molt bon cap de setmana, i ens veiem dijous que ve. Una abraçada, un petonet, vinga. Adeu, moltes gràcies per venir, i aquí ho veieu, perquè jo sé que hi ha molta gent que després ho veu fora d'ara del directe perquè no els hi va bé, doncs que moltes gràcies, i si sabeu de gent que li pugui agradar, doncs ho compartiu. Val? Moltes gràcies, vinga, petonet, adeu.